Collons i recollons. Us heu adonat que no parem de dir aquesta paraula? Collons, vull dir. Els collons són una de les parts més importants de l'anatomia del català. La utilitzem per tot i tenen un colló de significats diferents. Per exemple, només canviant el numeral que li posem al davant ja significa una cosa o una altra. Si diem que una cosa val un colló, vol dir que val molt. Si diem que algú té 2 collons, significa que és molt valent o valenta. I en canvi, si diem que una cosa ens importa 3 collons, vol dir que tant ens fa, que ens importa una merda. El verb de la frase també fa variar el significat d'aquest collons de paraula. Què us penseu? Per això, si algú diu aquest ximplet té collons, vol dir que el considera valent. Però si diu quins collons que té, possiblement és que està emprenyat o disgustat amb tu. Té collons o no la cosa? El significat de la paraula també canvia depèn d'on posem els collons. Si els posem damunt la taula, és que ens imposem. Si se'ns posen els collons per corbata, és que estem cagats de por. I encara més, si algú arrossega els collons per terra, és que està molt cansat. I si ens passem alguna cosa pels collons, és que no li fotem ni cas. Ai, de fet, el temps verbal que utilitzem també fa que el significat canviï. Si toquem els collons d'algú en present, és que som molestos de collons, és a dir, torracollons. Si ens toquem els collons en reflexiu, som uns dropos que no fotem ni brot. Però si diuen toca't els collons en imperatiu, és que estan expressant sorpresa. Collons, quin embolic tot plegat. Els prefixos també poden modular el seu significat. Així doncs, per exemple, encara que quan tenim collons som molt valents, si estem acollonits, és que tenim por. I alerta amb les preposicions, alerta, perquè si tenim un fred de collons, és que tenim molt de fred. I si una cosa ens surt de collons, és que ens ha anat molt i molt bé. I si una cosa la fem per collons, indica voluntat. I si n'estem fins als collons, és que n'estem ben tips, que és a dir, que tenim els collons plens. També podem tenir els collons quadrats, és a dir, que som molt tossuts, o tindre els pelats, perquè tenim molta experiència. Els podem tenir ben grossos, ben posats, o com un toro, perquè som molt atrevits. O podem tenir els collons aquells que ens pengen, que ens els trepitgem quan tenim molta barra. Fins i tot hi ha collons de mico, perquè si una cosa costa un colló de mico, és que és cara de collons. Resumint, hem d'anar molt en compte amb els collons, perquè tant poden expressar una cosa negativa, això és una collonada, com una de positiva. Això és collonut. Però no us desanimeu, collons. Fotem-li pit i collons i treu la llengua a passejar. Collons!